El Drac Màgic és una cooperativa que aquest any, el 2021, hem complert 50 anys. O sigui, el Drac Màgic ja neix amb una voluntat d'apropar la cultura audiovisual en l'àmbit educatiu, tant a través de la distribució de pel·lícules com a través d'activitats que es fan en el context educatiu, però també molt aviat s'hi suma una altra mirada, un altre pla d'acció, que és el que té a veure amb la vinculació entre el cinema i el feminisme. També som distribuïdora de cinema infantil. Llavors, també en la tria i selecció i cura dels continguts de la distribuïdora, de les pel·lícules que triem distribuir, també hi ha una mirada de com són aquestes pel·lícules a nivell ètic i a nivell estètic també. I és una cosa que es va començar a fer així quan encara no hi havia quasi ni videoclubs ni res de tot això, i eren coses que es pescaven en aquell moment, no? I per això ho mantenim, perquè són VHS, però i arriba fins allà. I ja fa uns quants anys que ja no gravem res, perquè ara és que hi ha YouTube, bueno, jo què sé, es poden trobar les coses que no, en aquells moments no es trobaven. Si estem d'acord en que vivim en una societat on la part visual és molt important i cada vegada més, molt important en el sentit que és molt present, que està per tot arreu, que ens envolta. Quan som més joves, però en realitat tota la vida, de què és el que se suposa que he de ser, què puc ser de gran, com em puc relacionar amb els altres, que és els imaginaris de la feminitat i la masculinitat, els imaginaris de l'amor, com he de relacionar, com he de ser, tot això està molt configurat, entre altres coses, per l'audiovisual. Aleshores, és molt important que veiem com és aquest audiovisual que ens envolta i que ens està educant. Que l'audiovisual també té un potencial de creativitat i d'imaginació molt gran. Per nosaltres és des de l'audiovisual, o sigui, treballem la cultura audiovisual. I llavors la cultura audiovisual l'entenem en el seu sentit més ampli, des del cinema d'autor. El projecte de la mostra de films de dones és un projecte que neix amb la voluntat de visibilitzar el que han estat les aportacions de les dones a que el cinema sigui avui en dia el que és. És un festival de cinema, en aquest cas cinema fet per dones.